El palau de Casa Sus és un palau senyorial que a dia d'avui es troba en obres. Les obres consten d'una restauració per tal d'aconseguir recuperar part de la història del palau. Difundir d'alguna manera de que tenim un element com este, que és el palau de Casa Sus, que és el palau més important que n'hi ha en el conjunt de la vila, que s'ha restaurat i que s'han invertit quasi 500.000 d'euros i que tenim que ensenyar-li al conjunt de la ciutadania, a les entitats civils, als estudiants, a les escoles, a tots, no? Que així tenim una xolla que podem visitar. La campanya Obert per Obres, que va posar en marxa les regidories de Patrimoni i de Gestió Urbanística d'Alzira, convida la població i veïns d'altres localitats a visitar les obres de restauració que s'han realitzat fins al moment. Bueno, pues jo primer que res vull contar-vos, no, a vosaltres i a tota la vostra audiència, com naix això, no? Pues això naix, com naixen a vegades les coses que tenen èxit i dius, i com pot ser això? Pues naix d'una conversació informal entre el tècnic del Departament del Subsistema de Gestió Urbanística, que és Miguel Vila, que és el tècnic de l'arquitecte municipal, on pensem, una vegada ja havíem estat acabant les obres, a punt d'acabar-se, que què fem en això, com anem a no continuar, conforme no vam decidir, perquè econòmicament ja s'havien acabat els recursos econòmics, i tot és que fem, tanquem les portes i la gent no ho pot veure. I bueno, pues en algunes de les ocasions, en altres ciutats, com pot ser Salamanca o pot ser Victòria, n'hi ha obres que són obres que s'allarguen molt en el temps, perquè són costoses, i inventaren en aquelles ciutats l'any passat que se podien visitar per obres. I nosaltres el que hem fet ha sigut copiar, no? N'hi ha que dir la veritat, hem copiat, i aquesta idea naix de l'arquitecte municipal, de Miguel Vila, copiem la idea i intentem començar a treballar per a fer-la possible en la nostra ciutat. El dia d'avui ja han sigut més de 1.200 persones les que han visitat aquest edifici emblemàtic. Entre els visitants es troben turistes de tot arreu d'Espanya, com Sevilla, Madrid, Granada, Xàtiva i Albacete, però també turistes anglesos. Que puguin vindre al Cira, que visiten el Palau de Casa Sus, que s'enamoraran, segur, de lo que és la rehabilitació que estem fent des de la regidoria de gestió urbanística i també participant de la regidoria de patrimoni, i sobretot, pues, bueno, anem a visitar-ho, queda molt, molt, molt bonico, i la quantitat de gent que s'ha visitat des del dia 15 d'octubre del 2018 al 31 de diciembre del 2018 han sigut 1.424 persones. Acabem ara mateix de parlar en el conserge, està, diguem-nos, ja lo que té d'estos primers dies de l'any, concretament d'estos primers 20 dies, sorpresa, no? Ahir pues, vingueren 70 d'un col·legi, han vingut gent d'Alcúdia, sí que l'any passat vingueren gent d'altres ciutats espanyoles, com Sevilla, Màlaga, Granada, també una excursió d'inglesos, és a dir, que l'Alzira té un patrimoni importantíssim que ensenyar i només tenim que mostrar-lo al món i que vinguin a visitar-nos. El Palau de Casa Sus continua obert de dilluns a divendres per tal que ningú es puga perdre la transformació d'aquest monument.